¿vale? No l'apretes, no? Bueno, em dic Benito i us vaig dir una recepta de coca de carabassa i té formatge, farigola, sal i pebre. Començarem per tallar la carabassa a llesques fines i treure-li la pell. La trempem amb oli i sal i la deixem reposar com mínim 2 hores. De tant en tant remenem perquè quedi ben portat. Fem la coca de pa com de costum. Encetem el forn a 200 grams i posem sota de tot un taulell on puguem posar-li l'aigua i això ens servirà per tirar l'aigua calenta quan fiquem la coca i produïm vapor fins al forn. Quan la pasta de la coca sigui llesta, estirarem amb un corró enfarinat damunt del marbre. També enfarinarem que tindrà la coca prima, la posem damunt de la llauna que unirà al forn. Escorrem la carabassa, anem repartint per damunt. La coca salem i empebrem, enfoquem immediatament, fiquem aigua calenta al taulell i ha de fer una evaporació ràpida de forma que el vapor quedi dins del forn. Passat uns 10 minuts, traiem-la al taulell, baixarem el forn a 180 graus. Deixarem que es vagi coent a part, trossejarem el formatge i el llevarem la pell. Quan estigui la carabassa gairebé cuita, obrim el forn i escampem els trossos de formatge per damunt i escampem també una mica de farigola. Tanquem el forn i deixem que acabi de fer.